Bé, bon dia. Iniciem el torn de la presentació de comunicacions. El temps, com heu vist, s'ha anat allargant una mica i en principi està previst que disposeu d'uns 10 minuts. Havíem pensat des de l'organització que féssim primer un torn de totes les presentacions seguides i el temps que quedés al final d'obrir com un col·loqui de preguntes entre nosaltres o, si us sembla bé, ho farem així. Per tant, a l'acabar cada exposició, a continuació immediatament, i anirem fent les següents. D'acord? Molt bé, doncs... No es pot estirar més. No caldrà. Crec a capella. Que sí. Sí? Que... Si els dos no funcionen, els altres micros s'ha descomptat. Ah, val. Ara, vale. Doncs donem la paraula a Joanola, que ja està posada al lloc de presentació, amb la comunicació i l'educació estètica en temps de la Segona República, un estudi de gènere comparatiu i crític. Moltes gràcies. Molt contenta d'estar aquí. Procuraré no abusar del privilegi de ser la primera de parlar i xafar temps dels altres i assenyir-me el temps. Per aquest motiu, algunes diapositives, com que la presentació, la part visual té molta importància, els passaré només ràpidament sense comentar, després si vol, si hi ha algun comentari, ho acabarem de fer en el col·loqui. Bé, presento el treball d'una línia important d'investigació del nostre grup de recerca GREPAI en patrimoni, educació i arts intermèdia, que té diferents publicacions des de revistes de més d'àmbit local, com aquest llibre que forma part d'un quadern dels quaderns de l'Ajuntament de Banyoles, que vam aprofitar per fer un recull important d'una part que no està gaire historiada, que és tota la part dels arts i oficis d'arreu de Catalunya i sobretot de la part comarcal. El treball que presentem té la tesi important, que l'educació estètica va ser un puntal molt important dins de l'educació en els anys de la República Catalana i en els anys que hi ha hagut educació de qualitat. Que l'educació estètica ha sigut una fita per empoderar la dona, per introduir la dona en el món laboral i per, d'alguna manera, doncs donar-li un rol molt més interessant que el que tenia anteriorment. Això són els dos punts, les dues tesis que estan subjacents en tot aquest treball i en aquest estudi, però també un altre que és quin tipus d'educació estètica i l'orgull de tenir a Catalunya una importantíssima i molt avançada educació estètica, poc coneguda, malauradament, i, per tant, per aquest motiu, el que fem és traduir-la en clau no del passat, sinó de present, amb les estètiques més noves i més interessants i veure que, dit amb altres paraules, vull dir que el que s'estava fent en aquells moments era realment molt avançat i molt recuperable i fins i tot que és dolorós que no estem en els moments encara a l'altura del que es podia fer en aquell moment. I a tot això intentaré doncs, demostrar. Bé, l'orgull de la nostra recerca és haver pogut tenir entrevistes orals molt llargues, però molt llargues vull dir 6 hores seguides, amb el Jordi Barrier, que dels que ho coneixeu ja sabeu que es necessitaven 6 hores, a casa seva fins l'últim moment i fins i tot tinguent d'acompanyar a l'hospital amb urgència dies que es trobava molt malament, però que estava molt clar i evident. Poder gaudir del seu arxiu, poder parlar i poder recollir tot això ha estat per al nostre grup una feina molt important i d'això n'hi ha una tesi que és de la Marisa Mercadal, que pensem que encara hi ha molt a dir i molt a publicar de tot això. Bé, llavors partim d'aquesta idea de que doncs, dintre el que és la República
És realment incòmode, això. Bé, molt millor. Bé, que la República, ja, l'estètica té una part important amb la idea dels símbols, que la República, la paleta del pintor, és símbol de les arts i, per tant, les arts hi té un paper distingit important. No explicaré ara aquí en persones que s'ho coneixen molt tot el que es va fer en aquests anys de la República, només centraré doncs, els punts de context en què doncs, se creen el Departament de Belles Arts i es creen moltes escoles d'art i que es crea una formació artística que no estètica, i intentaré explicar una mica aquesta diferència artística i estètica, la importància que va tenir i que tindria de tenir. I que es creen moltes noves escoles. Bé, l'ambient del moment és doncs estètica, de la mà d'higiene, de la mà de sanitat, i aprofito per dir que l'orgull que tindríem de tenir molt més, jo penso, és que dintre l'ADN de la cultura catalana hi ha aquesta idea de posar l'estètica dins la vida quotidiana, present a tot, amb les actituds, amb tots els actes, d'alguna manera, amb la vida domèstica, amb la vida escolar, amb la vida ciutadana. I això n'hi ha fets palpables, vull dir, el modernisme n'és un exemple, el noucentisme ho diu d'una altra manera, i totes les influències que venien en aquell moment d'Europa també, que tema que no em puc estendre ara. Bé. Evidentment, l'entorn de Catalunya és geoestratègicament important, les influències d'Europa arribaven, i arribava també en l'educació, arribaven a l'arquitectura i arribaven a totes les arts. Bé, llavors, el que volem fer doncs, és, perquè veure que es pot cotejar, no tot es pot cotejar, però en aquest moment les noves teories de l'estètica doncs, van bé per fer lectures importants en l'estètica que es va introduir en aquell moment a Catalunya. I per tant, aquesta seria la situació, partiríem de Rancière, que el que està dient no és altra cosa que d'alguna manera que el que deien els filòsofs nostres, dit amb unes altres paraules, escrit d'una altra manera, però Rancière quan diu un règim vinculant lo real a lo social, quan diu que d'alguna manera es busca el camp de lo sensible portat a la comunitat, quan parlem de l'home evidens, i quan parlem de l'estètica real, relacionalment crítica, tot això, vull dir, ho podem cotejar amb el que estava treballant, proposant i d'alguna manera difonguent en aquests anys. Bé, l'estètica era, per tant, vull dir, una necessitat. Era una necessitat vital i estava a l'ordre del dia. Això va aflorar d'una manera molt important en l'arquitectura, la necessitat de fer escoles belles, escoles amb alta, escoles... L'altre ja els teníem, les altres i fora. L'escola vella, jo és que això ho trobo preciós, m'he anat enrotllant perquè m'agrada tant que no me'n puc anar massa del tema. Bé, per tant, es van fer uns edificis molt importants, per sort ara alguns rehabilitats, però van passar anys dolents, i bé, doncs per tant, vull dir, en condicions higièniques, i val a dir que l'estètica també ha fet sempre una funció social de cobrir necessitats, d'estar allà on havia d'estar. En aquests anys l'estètica estava, i quan jo dic a classe, feia un paper d'explicar la higiene. I les alumnes d'aquesta generació es queden molt estranyades. Però és que realment les escoles que hi havia eren aquestes, la de l'esquerra, perdó. A veure, aquestes. Eren escoles brutes, humides, que era perillós anar-hi, que la gent benestant no hi portava els nens perquè agafava malalties. Eren escoles que no tenien cap atractiu, que aquests pupitres t'hi clavaven les fustes, i llavors hi havia una necessitat important d'explicar l'escola com un espai agradable, com un espai en què es vivia l'interior, l'exterior, i realment hi ha exemples meravellosos dels que hem d'estar altament orgullosos. Jo faig èmfasi en això, en l'orgull que hem de tenir d'aquesta feina feta. Jo estic eufòrica, amb això.
Bé, llavors aquestes escoles que estaven a l'ordre del dia de les escoles europees, les escoles alemanes, la importància d'estar fora, la importància... Bé, allà val a dir que aquestes escoles eren més radicals, i he posat un exemple a l'escola de Barcelona i a l'escola d'Alemanya, que anaven a estar amb mantes a fora i abrigats, que es buscava molt, com les escoles que també tenen a Alemanya ara, del Bosc, enfortir els nois, ruralitzar-los, vull dir, fer-los més corpulents i donar-los aquests estímuls. I aquí vam fer una cosa més ponderada, vull dir, més sostenible. Bé? Llavors hi va haver unes escoles modèliques, que això, bé, els estudiants m'he trobat que viuen a pobles que tenen aquesta escola no ho saben, vull dir, les escoles que ja sabem, que es van fer arreu de Catalunya, l'escola de Palau-Saverdera, bastant desgraciada arquitectònicament per mala sort ara, va passar a ser ajuntament i s'han fet arrecos de voler modernitzar i coses mal fetes, però hi ha alguns edificis que realment són molt interessants. Això és tan important, jo crec que la meva vocació artística em ve d'aquí. Jo vaig anar, quan era petita, a l'escola de Camprodon, només als estius, i allò crec que em va entrar cort endins, em va entrar per tots els poros, i aquest tema, jo sempre he pensat que és el tema que m'ha fet estudiar art, i aquest tema penso que també serà el meu tema de la jubilació l'any que ve, continuar estudiant tot això, perquè ha sigut molt potent de la manera que ho vaig poder viure. Bé, aquesta escola de Bordils, aquesta també està a la comarca de Girona i podem treballar-hi molt, és una escola que és molt bona escola, té un programa molt interessant i doncs és una escola que hi podem enviar els alumnes i que realment estem molt orgullosos. Bé, hi ha algunes coses a recuperar importants que si s'estudia aquest moment doncs són molt dignes de recuperar. Bé, aquest moment és un moment de l'educació artística i és una classe d'en Torres García i s'estava fent un treball que es deia realitzacions. Perdó, m'afanyo més. Sí. Ui, val, disculpa. Doncs bé... Dic que hi ha hagut una importància de l'estètica infantil, autors com Milà i Fontanals creen un manual d'estètica infantil, que això és llàstima que no es pugui dir en calma, vull dir, m'afanyo moltíssim, toca tots aquests temes i intenta fer en rodolins una manera d'explicar l'estètica als nens. Ciències, art i religió fan la civilització. Així va explicant diferents temàtiques com, però veieu, realisme, ciència, indústria i tot això. I això té un fons molt important. I bé, llavors passo el treball al natural, tant al natural com podeu veure, que dibuixant amb una vaca, més natural, aguantada i moguda. Professors rellevants com el Solanic, que jo encara he pogut conèixer fent una conferència a la Universitat de Girona, que són professors de les escoles de mestres, o Pau Gargallo, vull dir que van formar els mestres d'aquest moment. I una cosa molt important que va empoderar la dona va ser l'entrada de les arts i oficis. Això és el llibre que hem publicat, vull dir, en algunes escoles anaven separats, en algunes anaven junts, i d'alguna manera, veieu, es venia d'un moment en què la concepció era per a les niñes i adultos si sigui el mateix sistema i per les noies es feien dibuixar flors i es feien fer brodats i pels nois es feien dibuixar figures humanes. Les figures humanes, com que moltes vegades anaven despullats, això els nois se suposava que ho podien tolerar, les noies no. Bé. I llavors la importància que té l'acció que es fa de gènere de donar un ofici a la dona perquè sigui autònoma, la gran importància de l'escola de la dona, que no puc explicar, i passo ja a les conclusions. Veieu que la dona es havien fet classes per dones, per a niñas riques, per a niñas pobres, per a tal, hi havia tot una qüestió elitista, que l'ensenyament estètic era elitista, però això la República ho va canviar, i això és important, ja estic, val?
Bé, val. I una importància que mentre en algunes escoles anaven separats, a l'escola dels vells oficis ja anaven junts. Bé, no puc dir més qüestions, dominaven les noies, dominaven els nois, i lamento que no m'hagi quadrat gaire bé en el temps. Val. Gràcies. Disculpeu que haig de fer el paper de... Això de moderador, sí. Has d'anar posant el límit. No, no, sí. Moltes gràcies. Passem a la comunicació següent, sí. Si us plau. Vens aquí. Jordi. Jordi Barassó. Al final farem el color. En Jordi Brasó i en Xavier Torrevadella ens presentaran La democràcia a l'escola, exemple del model pedagògic del mestre Pere Vergés. Bé, bon dia. Doncs bé, bueno, de Pere Vergés, bueno, ja s'han fet diferents estudis. Bueno, la idea d'avui és una mica tractar tota aquesta la part democràtica a l'escola i espero ajustar el temps a 10 minuts. Llavors, una mica tractarem això, on Pere Vergés va poder portar el seu model, que principalment la gent coneix l'Escola del Mar, a la Barceloneta, i després hi havia les colònies de Vilamar, que va estar 2 o 3 anys, també que va poder portar el seu model, i inclús deia que les colònies, com que era un internat, es podia complir millor el model. Després parlem una mica de l'ideal pedagògic i la idea és acabar amb la reflexió, no? I ara què, al segle XXI, què fem? Bé, ja s'ha passat alguna imatge a l'exposició anterior de l'Escola del Mar i, no?, l'estètica, i per cert, ara el dimecres passat em sembla que va haver-hi una ponència a l'Ateneu, no?, per voler recuperar i voler tornar a fer l'Escola del Mar, que va estar bombardejada el 1938, i Pere Vergés va estar, doncs, del 1922 al 38, doncs, de director, i després l'Escola del Mar va passar a Montjuïc i al Guinardó, i durant tot aquest període va ser el màxim responsable. I després hi hauria aquí la colònia de Vilamar, a Calafell, que, bueno, si analitzéssim potser també seria motiu d'algun article, no?, les dues imatges i la semblança, no?, primera línia de mar, una i l'altra, i tot el que representava. Bé, i en relació amb això, doncs, Pere Vergés, doncs, fa el seu model pedagògic, molt semblant, no?, a Rosa Sensat, a Artur Martorell, però bueno, té alguns trets distintius diferents. Llavors, per Pere Vergés, l'escola és un element viu. Vaig una mica per ordre de dalt a baix. És un element viu i potser diferència, no?, d'ara. No? D'ara l'escola, no sé fins a quin punt és un element viu, no?, amb tantes normatives, tanta burocràcia, tants, no?, perills també del professor, que segons el que fa encara el denunciaran. No? En canvi, sembla que, doncs, fa quasi 100 anys, doncs, més o menys es podia, no?, la part aquesta burocràtica es podia deixar una banda i es podia fer una mica el que es volia amb els seus avantatges i inconvenients. I llavors Pere Vergés dins l'escola crea com una ciutat ideal, una ciutat en miniatura amb tot el que hi ha a la ciutat, una mica potser pensant en les polis gregues, i a la ciutat, doncs, què hi ha? Doncs hi ha grups, hi ha equips, hi ha famílies, i en funció d'això, doncs, per exemple, Pere Vergés, que potser és l'element potser clau a diferència dels altres pedagogs, doncs es basa molt en la competició, i la vida a l'escola és competició, es competeix per tot, es competeix en esports, es competeix en lectura, es competeix en l'ordre, es competeix en tot. També en una ciutat, doncs, hi ha un reglament, no?, un reglament que implicarà un ordre, una disciplina, i això també ho porta. I finalment a la ciutat, doncs, com a ciutat polis gregues i de democràcia, doncs, hi ha d'haver uns càrrecs i s'han de votar, i hi ha votacions, i això, doncs, representa que tot el poder cau en l'alumne. Llavors, doncs, seria tot aquest conforme Pere Vergés, tot aquest model dins de l'escola que deixa de banda i no acaba de ser una escola, no? És una ciutat. I tot això Pere Vergés ho fa, el que diu ell, en la vida social. Per tant, tota la vida de l'escola s'emmarca de tots aquests aspectes i totes les activitats, sí, van al voltant de la vida social, els jocs, la música. Així, a tall d'exemple, això són esquemes, per potser veure també el grau d'autonomia, no?, que van fer els alumnes, doncs com s'organitza, no? Tot gira al voltant de la vida social. Dins la vida social, doncs, hi ha els jocs i la música, no?, cos i música, també com a Grècia, no?
Inclús també, a part del cos i la música, doncs, també apareixen aquí els antics alumnes que s'implicaven després amb un projecte així de motivant, doncs venien a fer classes i a fer xerrades, i no deixa de banda per això la part de vida intel·lectual, que tot i que se'l criticava a vegades perquè deien que es tractava menys la vida intel·lectual, també ho tracta amb diferents aspectes, com per exemple el diari meteorològic, es feia, ja que estava a primera línia de mar, no? Que diríem ara, doncs la part aquesta de la natura, que també potser sortia a Grècia, no? Tocant el mar i el temps, doncs feien anàlisis de temps, del vent, també el tema de la biblioteca, també un recurs molt utilitzat, els alumnes enquadernaven els llibres i els classificaven, i el tema del dibuix i la música, que ja ho hem dit. I tot això potser una mica amb aquestes tres paraules claus d'aquí dalt, que són acció, exigència i sensibilitat, que una mica seria el de la xerrada anterior, de la part estètica, no? Aquesta, de, com tots els pedagogs de l'Escola Nova. I la part així potser més democràtica o de càrrecs també es pot veure en aquest altre esquema, que és l'organització que funcionava com una ciutat ideal, no? Amb un cap general, sí, i després uns càrrecs que s'anaven escollint cada X temps, doncs el que s'havia portat més bé, o el que, com que anava tot per grups i famílies, doncs el que creien que seria el millor líder, doncs el votaven o no el votaven, o el feien fora, i a vegades es creaven manifestacions a l'escola per fer fora algun d'aquests càrrecs, perquè ho havia fet malament. Bueno, i per tant, tot això s'emmarcava dins de tots els aspectes que conformen una ciutat, no? Que seria l'home, la individualitat i la col·lectivitat, o la jerarquia, sí? I tot això dins d'una responsabilitat, col·laboració. Val. I així potser a tall d'exemple, destaca la revista feta pels alumnes, a l'Escola del Mar era la revista Garbí, que encara es fa, i a les colònies de Vilamar es va fer el diari de Vilamar. I inclús a la primera pàgina, el número 1, ja es diu això, diu els nois i les noies de la República d'Infants, adonant-se de l'aïllament en què es quedarien, doncs han acordat, reunits en el Consell, crear el diari de Vilamar. És a dir, es veu que els propis alumnes ja tenen aquesta iniciativa per fer el diari, per proposar notícies, articles i per estar comunicats. I potser la cita que resumiria potser tota la xerrada és això, un escrit, un article, i que Centeno va dir, diu, si Vilamar fuera una escuela, tot el fuero radicaria en el professor, diu, però és una ciutat, no? No es veia potser com a escola, es veia com una ciutat de nens. I ja per acabar, doncs, i ara què, no? El segle XXI, doncs, potser sap greu a vegades que es proposen nous models, noves tecnologies, gamificacions i, no? I ordinadors i tot, i ostres, sap greu perquè queden tots aquests models, no? De Rosa Sensat, Pere Vergés, d'Artur Martorell, una mica abandonats, i potser s'haurien d'analitzar totes aquestes propostes, no? Que encara que no hi haguessin ordinadors, potser eren molt més autònomes i riques que el que hi ha ara, no? I una cosa n'altra o l'altra, no? Es pot utilitzar la tecnologia, però potser caldria recordar una mica tot aquest passat per canviar, doncs, l'educació del segle XXI, millorar-la o no millorar-la, no ho sé. I res, ja està. Jo crec que no sé si he arribat a 10 minuts. Merci. Moltes gràcies. Donem pas a la tercera comunicació de Ramon Breu, potser? Titulada Cinema, Holocaust i Educació. Bueno, bon dia i moltes gràcies per la... S'ha desconnectat. Bueno, és que... bueno, si no, no sé que tinc gaire veu, però si no... Sí, ara? Molt bé. Doncs bon dia i us agraeixo l'atenció per aquesta comunicació. És una comunicació que, de fet, ens remet a una obra més extensa, de més gran envergadura, d'unes gairebé 200 pàgines, que es titula així, El cinema de l'Holocaust. Per tant, heu de prendre aquesta rapidíssima comunicació com una mena d'espot publicitari per una obra, diguem, molt diferent, molt, com us dic, més extensa. Es tracta d'un seguit de reflexions sobre el tractament educatiu de l'Holocaust, sobre la construcció de la consciència de l'Holocaust a Europa, d'una manera, diguem, àmplia, sobre la penalització de l'Holocaust
i especialment, jo crec que és la més important, dins d'aquesta obra que us dic, hi ha tot un ventall de 15 propostes d'aprenentatge, algunes de les quals ja han estat portades a la pràctica en diferents aules, de manera que estan, doncs això, ja amb una via per portar-ho a l'escola, als instituts. Val? Mireu, això, aquest llibre, o aquest, és en forma de PDF, és a dins d'aquest portal educatiu que s'anomena Cinescola. Cinescola és un portal educatiu creat pel professorat amb la intenció de generar recursos i generar formació per l'alumnat i el professorat d'aquest país perquè es pugui avançar en l'educació en comunicació audiovisual. Fa 15 anys que funciona Cinescola, no té subvenció de ningú i és tot un seguit d'autoaprenentatge, d'elements d'autoaprenentatge i de recursos per crear aquesta xarxa i fer possible anar avançant en l'educació en comunicació audiovisual, que és una cosa que en el dia a dia de les aules, avui en dia, no tenim preestablerta, no tenim un temps-espai, sinó que es tira endavant gràcies a la voluntat i al voluntarisme del professorat. En tot cas, us convido a que entreu i que pugueu veure la web. Val? Bé, ja centrant-me en la qüestió que ens ocupa, l'Holocaust, ja veieu, ja sabeu que és aquest genocidi que va estar desenvolupat pels nazis durant la Segona Guerra Mundial i en el qual van morir més de 6 milions de persones, això seria la definició, però és evident que no es queda aquí. És a dir, l'Holocaust és el gran trauma del segle XX, no només significa genocidi, sinó que transcendeix. Val? Aquí podríem entrar també en altres víctimes de la Segona Guerra Mundial, però també historiadors com Paul Preston ens parla de l'Holocaust espanyol quan es refereix a totes les víctimes del franquisme. O també es parla ja d'Holocaust a altres genocidis que ha conegut la història de la humanitat. Per tant, d'alguna forma podríem dir que l'Holocaust està molt unit, no cal argumentar-ho massa, en tot allò que significa dictadura, feixisme, retrocés democràtic, en tot allò que significa que una minoria arribi al poder, en el qual unes classes dominants han donat ales a aquesta minoria perquè posi un dic de contenció a la democràcia social. No cal més explicacions en aquest auditori. Per què hem tirat endavant aquesta obra, insisteixo, a l'abast de tothom, i que trobareu a Cinescola, en aquesta web? Doncs primer, perquè l'Holocaust és un símbol. Val? És un símbol que en aquests moments ens fa molta falta a les aules aclarir conceptes i aclarir la gènesi, el desenvolupament, les conseqüències de tot el que significa doncs el feixisme i l'Holocaust, i també totes aquelles persones que el patrocinen, totes aquestes idees antidemocràtiques. Fixeu-vos, estem en un moment de frivolització i de banalització de l'Holocaust, fins al punt que hi ha determinats personatges o determinats mitjans de comunicació que arriben a titllar de nazis els que a Catalunya volen posar urnes perquè la ciutadania pugui decidir aquells temes que els afecten. Vaja, no cal tampoc argumentar-ho gaire, però sabeu perfectament que s'anomenen nazis justament aquella gent que encapçalen les urnes, la qual cosa és una cosa inusitada. No? La manipulació, el desconeixement del procés que coneixem amb el nom d'Holocaust és immens. M'he permès agafar un petit enllaç perquè veiem, no és l'Holocaust nazi, però és un altre Holocaust en la boca d'un personatge que suposo que el coneixereu. ¿Por
qué los Estados Unidos de América tienen mayor nivel de integración política? Primero, porque tienen el mismo idioma todos, y segundo, porque tienen muy poca historia detrás. Nacieron a la independencia prácticamente sin historia. Lo único que habían hecho era matar a cuatro indios. Pero aparte de eso, fue muy fácil. Val. En 18 segons, amb aquest personatge, que és a dir, cadascú té l'alçada moral i intel·lectual que té, però el problema és que és un responsable de l'estat espanyol, del govern de l'estat espanyol, ens diu, primer, un menyspreu cap a l'Holocaust, cap al genocidi dels amerindis, que va arribar a més de 12 milions de persones. Segona, ens parla que el millor de les societats és no tenir història. Val? Per tant, llença per la finestra la complexitat de les societats i després el que fa també és que el millor és tenir una sola llengua. Per tant, també menysprea totes aquelles societats que tinguin més d'una llengua. No? Bé, aquesta intervenció és representativa una mica de l'ambient que estem vivint de degeneració de la democràcia i del pensament democràtic. I en aquest sentit, aquesta obra que us presento vol reaccionar, no? És a dir, és una obra una mica reactiva. A partir d'aquesta manipulació, aquest desconeixement, i sobretot tenint en compte una cosa tan evident com és el que estem vivint en aquests últims anys, que és l'ascens de formacions d'extrema dreta o declaradament feixistes. Clar, jo entenc que des de les aules, encara que ens parlin de doctrinament o ens diguin les coses que vulguin, hauríem de reaccionar, hauríem de fer alguna cosa en aquest sentit. I per això nosaltres el que proposem és aquest treball de reflexió i d'aprenentatge al voltant d'aquest producte creat, diguem, per solucions feixistes. Hi ha una altra qüestió també, i és el fet que en l'època de la transició, després de 40 anys de franquisme, quan es va accedir a la democràcia, vam creure d'una manera il·lusòria que de cop i volta automàticament ja es convertíem en demòcrates, sense tirar endavant cap mena de política sobre educació democràtica. I això ha tingut aquestes conseqüències que ara estem patint. En un país amb una història marcada per l'autoritarisme i per la intolerància, van creure que la democràcia vindria com l'esperit sant. I això, com és constatable, no ha estat possible. El no posar en pràctica una pedagogia de la democràcia no s'ha esborrat tota una sèrie d'atavismes culturals relatius, per exemple, a les relacions homes-dones, relatius, per exemple, a la pluralitat lingüística identitària i vivim ara en aquests moments, després de 40 anys d'aquesta democràcia, amb un retrocés evident, en el qual nosaltres pensem que ha de tenir una resposta a les aules. Ha mancat una veritable lluita cultural contra aquestes herències del feixisme, per la manca de polítiques públiques, perquè a Europa és evident que ha fracassat la política de memòria, les polítiques de memòria, perquè ja veiem com a diferents països ja han accedit al poder aquestes agrupacions feixistes, però és que aquí ja no, ni les hem tingut, aquestes polítiques de memòria. I la història sobre aquests anys més conflictius del nostre passat l'hem passat de puntetes. No ens ho hem pres seriosament, ni des dels poders públics ni des del professorat, i això que el reconeixeu. Segurament per la desídia i per les ganes de no entrar en qüestions conflictives. Tot això ha provocat una situació que jo m'atreveixo a qualificar d'emergència històrica, fins i tot. Aquest gra de sorra, per part nostra, és simplement un suggeriment perquè a les aules es pugui debatre tota aquesta situació i es pugui parlar lliurement d'aquests temes que ja seria hora que des del punt de vista de la memòria i de la història es toquessin d'una manera aprofundida. I de moment res més. Moltes gràcies. Gràcies. Passem a la següent comunicació, d'Eulàlia Cullell-Damunt i Raquel Cercós, les dues juntes. Molt bé. Es presentaran la comunicació titulada Les pedagogies de la resistència en els espais urbans representats en dictadures.
moment, eh? Perdoneu, anem amb poc temps, però a sobre el perdem. Bon dia. Continuem ara amb l'estètica, amb la política, amb la societat que travessa l'educació, que s'ha anat presentant amb tres comunicacions fins fa un moment, i continuem també amb les tensions que havia presentat el professor Vilanou i el professor Soler amb tot el tema de les contradiccions entre la bellesa i la lletjó que s'han anat proposant els últims anys. Nosaltres, bàsicament, el que volíem presentar és com nosaltres hem anat localitzant les pedagogies de la resistència en espais urbans representats en moments de dictadures. Evidentment, el temps és curt i ens hem centrat, en aquest cas, molt clarament en el temps de la dictadura de Franco. Nosaltres, la nostra intenció era investigar la transmissió del passat educatiu des de fonts audiovisuals que s'havien presentat sota forma de documentals, de noticiaris i de reportatges. La idea que volíem treballar aquestes fonts és que bàsicament nosaltres considerem que els documentals, el cinema, és la idiosincràsia narrativa del segle XX, és la pròpia forma d'explicar-se del segle XX, però sovint les hem infravalorat amb la història de l'educació. Si considerem que la temàtica educativa apareix molt, molt, molt sovint en totes les produccions audiovisuals i que, a més, la majoria d'elles es varen construir o es varen crear, es varen produir amb una determinada voluntat per propagar determinats valors i opcions polítiques, crec que els hem de recuperar, com comentaven ara fa un moment. Nosaltres considerem que a partir d'aquest estudi, o hem intentat, hem pogut veure tant la visió impulsada des dels documentals oficials promocionats des dels estats, que foren construïts en mode de bloc compacte, però que també contenien microesquerdes, i per això hem agafat l'imatge d'un glaciar, però també ens facilita comprendre algunes de les esquerdes molt més profundes promogudes des de documentals clandestins que n'hem pogut recuperar alguns. Aquí faig un apunt, que és que no posarem imatges d'aquests documentals fantàstics per estudiar per un tema de permisos d'imatges, perquè tot és públic però tot és amagat. És el que hi ha. Dir, primerament, també, només per fer el context, que també ha sortit abans que tothom ve d'un context, que aquesta línia d'investigació és molt més àmplia, ja hem intentat anar recuperant els documentals educatius del segle XX, i que la nostra idea és, per un cantó, localitzar i registrar aquests documentals públics o privats, comprendre les diferents estratègies que han vehiculat la propaganda amb l'educació, intentar fer una anàlisi contrastat de les informacions que apareixen, però que l'objectiu final en realitat és intentar ampliar una memòria històrica que molts de vosaltres, per exemple, els documentals que farem avui, que són els nodos, us sonarà la música, us sonarà la veu, us sonarà l'imatge, però que les noves generacions no els hi sonen ni a la veu, afortunadament, però sí que està allà darrere, llavors és una manera de recuperar-ho. Sí? També no tenim temps aquí de desplegar-ho, però dic que l'equip de treball són molts i són molt diferents tots plegats, però que és important que comentava també el professor Vilanova abans, tothom parteix d'on parteix i necessitem des de la psicologia, la sociologia, la història, l'educació i ja estem tots convidats aquí. Centro i anirem molt més ràpid ja. A veure, situant-se allà en les produccions del període de la dictadura de Franco i si ens col·loquem dintre l'esfera de l'oficialitat, bàsicament ens anem a pensar tots sobre el nodo. El nodo sabem que era propaganda audiovisual, que a més tenia una cobertura legal que és important, que era obligatori que es fos difosa a totes les espais de cinema, que va durar del 42 fins al 75, és a dir, és un període llarg, que a més estava sota la dependència de la Vicesecretaria d'Educació Popular els primers anys i posteriorment al Ministerio de Educación Nacional, finalment a Turisme, però que en aquest cas el relligam entre propaganda i educació jo crec que es visualitza molt bé. A més, nosaltres hem vist que es pot considerar clarament com una eina d'educació popular, com deia el nom, i que allò que hi funciona a través de la repetició constant d'uns missatges simbòlics. Això també ho sabem, però quan ho constata, sempre tinc digne una mica. Quan mirem la finalitat educativa, perdoneu, la finalitat i l'estructura d'aquests nodos, el que sí que veiem és que el que volien tenir era una influència social performativa. No sé si en podem dir educació o no, però sí que era modelatge de les maneres de fer de la societat. Amb aquesta reiteració que hem dit,
amb versions sempre unilaterals de les informacions, amb una selecció de temàtiques no sortia tot i el que sortia, sortia sempre esbiaixat. I un altre element que jo crec que és el més important a l'hora de fer l'anàlisi és que els missatges eren molt senzills i molt simples. Per què dic que és important? Perquè quan estàs davant d'un missatge senzill i simple és molt difícil contrarrestar-lo. És a dir, hi ha hagut un fet i només et diuen què fer, però si no et diuen les causes tu no pots entrar-hi en joc. Aquí, aprofito que hi ha en Jordi García, aquí aprofitem un text d'ell per dir que per un costat és evident que el relat oficial del règim és totalment parcial i presenta mancances molt greu a nivell d'informatiu, cosa que demostra que era el menys important de tot plegat. Es confirma que la incorporació d'aquesta notícia en els nodos no responia a una voluntat informativa, sinó més aviat política. Es pretenia ofegar l'anhel de llibertat que arribava des de França, tot enviant un missatge directe i entenedor a la població en general. Amb l'idea aquesta que comentava fa un moment el C, aquest missatge senzill, simple, reiterat i parcial, fins i tot no podem utilitzar les tècniques bàsiques que ja s'havien fet per fer la contrainformació de l'època del nazisme, per exemple, com proposava en Brecht, d'intentar anar contrarrestant les informacions perquè no te les donen i llavors no pots contrarrestar res. Nosaltres, a partir d'aquí, el que hem fet és buscar un punt concret, que és la representació de les manifestacions estudiantils, i intentar veure quines escletxes, aquelles que hem presentat abans, microescletxes i grans escletxes, apareixien. Ara sí que ja vaig molt ràpid. Aquí hi ha els 18 nodos en què apareixen manifestacions estudiantils europees, en realitat n'hi ha 3 més, 2 d'Estats Units i un de Saigon, però tenen una composició realment diferent. I a cada nodo, i això és públic, per tant hi podeu accedir, pots accedir al temps, al moment, a l'enllaç directe, etc. Per tant, si algú li interessa, salto. Què hem fet? A partir d'aquí hem començat a fer l'anàlisi de les coordenades geogràfiques, cronològiques i temàtiques, i bàsicament el que surt és, com ho veieu en el mapa aquest que està més o menys puntejat una mica amb els llocs i els anys, el que hem vist és que sempre apareixen manifestacions del territori europeu occidental, sobretot les més significatives són les de França, proseguides de les de Bèlgica i les de Grècia. Per tant, cap país comunista o sota l'òrbita soviètica no apareix, no es manifesten, sí que ho feien, però no surten aquí. N'hi ha un concretament de l'estat espanyol, que és de 1970, que també l'hem inclòs, però que en realitat no és una manifestació, és una demostració a favor del règim. Què més? Una altra cosa que ens ha aparegut amb aquesta evolució diacrònica és una curiositat, si us hi fixeu amb la gràfica aquesta estranya que hi ha sota. Realment, quan apareixen més manifestacions és en el període entre l'any 55 i el 62, que teòricament era quan políticament s'estava fent el trencament de l'aïllament, però en canvi tot el rato es va passant el missatge allò extern és allò dolent, vigileu, a fora tenen problemes, etc. Llavors aquesta contradicció queda molt clara. Quins temes apareixen? A veure, bàsicament el que apareixen són manifestacions relacionades amb qüestions d'identitat política vinculada a nacionalismes, tant estatals com colonials com regionals. Apareixen aquelles qüestions vinculades a l'organització política de problemàtica social, sobretot a partir dels anys 67-68, especialment amb les franceses. I realment apareix molt poc la qüestió religiosa, les manifestacions per l'escola laica o l'escola religiosa, i encara menys el que seria temes pròpiament universitaris de les qüestions en contra de les lleis universitàries que en cada moment hi havia. Sí que va sortint sempre el missatge que la universitat era una formació activa dels ciutadans. I llavors aquest missatge és quin tipus de formació activa s'estava promoguent. Temes visuals, només ara ja molt ràpid, és dir que al principi són unes presentacions com molt light, per dir-ho, molt naïfs, és a dir, a la manifestació tot és molt suau i el nivell de violència que es veu va prenent cada vegada més fort, es va reforçant en els últims nodos, és a dir, si agafem un nodo del 68, veiem els focs, veiem les batusses, veiem, en canvi els primers es diu però no s'ensenya. Sí? L'estructura no hi entro perquè ens allargaria massa, però sempre és el mateix, el que és la confrontació policia-manifestants. I entrant ja en el tema del paisatge, el que veiem és que el missatge del nodo, no és el que fos, sobretot, no és el que hi havia, però el missatge del nodo és que les manifestacions es donaven en centres urbans, especialment a les zones antigues, sempre amb edificis monumentals i emblemàtics, i que això ho anaven combinant amb el tema dels habitatges massificats. Què més es veia? Es veia que hem intentat detectar aquells elements estètics vinculats a ideologia i política i el que sí que sobretot surt és una presència simbòlica i arquitectònica vinculada a l'establiment de les nacions o a les colonitzacions. És a dir, sobretot surt això, no apareix
altres models polítics que podríem parlar-ne aquí. Amb el tema dels símbols ideològics, aquí sí que sempre estan associats als manifestants. En els nodos només porten símbols els manifestants, i que seria el mateix dels eslògans. El tema també hem intentat veure els moviments col·lectius que hi ha, i aquí sí que hi agafo una tesi de ja fa temps del professor Vilanou, que es veu clarament que els cossos es massifiquen, no són persones, són masses que es mouen. I sí que hi ha, bàsicament, sobretot estudiants, però cap al final es van veient com hi ha gent de diferents edats manifestants. I sí que, per exemple, la dona només va apareixent cap al final, al principi no representa les manifestacions. Finalment, nosaltres ens interessava molt veure com es relaciona el paisatge amb les persones, i traduït molt ràpidament, el que hem vist és que hi ha una relació molt utilitària de les persones envers l'entorn. És a dir, l'entorn, la ciutat, no és la casa, no és un espai domèstic, sinó que utilitzen les coses que hi ha al voltant, tant si és per agredir-ho, com si és per amagar-se, com si és per realçar-ho. S'entén més o menys? O ho veig massa ràpida? Dit això, salto a la veu a la Raquel, que farà la part positiva de la... Oh, no, bueno, sí. Bé, també molt breument, en tot cas, vale, ara comencem aquesta representació de l'ocupació de l'espai, però amb aquestes manifestacions estudiantils, vale, val. Que hem anomenat, bueno, com a pedagogia de la resistència. Llavors, més que res, dir que hem utilitzat a mode d'anàlisi també la mateixa estructura que ha comentat l'Eulàlia, no? Referent a quins símbols, quins eslògans, quins... I llavors al final de tot, ja aniré al final en tot cas, em sap greu, hem anat en el contrast, no? Per veure aquestes escletxes i per fer una anàlisi dels dos tipus de documentals. Va? Llavors en tot cas jo acabaré amb això, no? Amb les conclusions que hem tret després del visionat d'aquests reportatges. I sobretot és això, no? Hem intentat veure que era allò present, allò absent, allò latent i allò emergent. Aquest contrast estètic i polític, el que hem fet és, bueno, sí que és veritat que els dos documentals responen a dues tipologies de produccions audiovisuals, tenen un clar contingut ideològic i intencionalment també els dos es presenten per modelar els pensaments, però la manera que ho fan és diferent. En els nodos, és un instrument estrictament propagandístic estatal, utilitzen la ruta emotiva, però en canvi amb la producció clandestina, diríem, també hi ha en alguns aspectes aquesta ruta més emocional, però són els elements propis de les rutes més racionals la que predominen. El que diferencia en tot cas les dues és amb la manera i amb les possibilitats, és a dir, amb la propaganda som conscients que tota la infraestructura estatal estava darrere, no?, per potenciar aquesta idea que volia transmetre el règim. En canvi, el documental clandestí, doncs, no tenia infraestructura i són aquestes veus dissidents que emergeixen malgrat el context. El que sí que és cert és, ja ho ha comentat una mica l'Eulàlia, no?, però sí que s'observa sobretot en els nodos aquesta voluntat desinformativa que es manifesta amb l'essència de qualsevol tipus de referent contextual de les diferents protestes analitzades. També és interessant allò que havíem dit, no?, que la imatge dels estudiants que es va donant, en el fons els estudiants acaben sent convertits pel règim franquista com a, al final com a malfactors i vàndals, responsables de provocar amb les seves accions danys a l'economia, al paisatge urbà i al bon funcionament d'un estat ordenat. De fet, la presència de les forces d'ordre, juntament amb la narració de les conseqüències de manifestar-se, sempre diuen que, has d'acabar, bueno, que acaben hi ha molts ferits o detinguts, encara que moltes vegades no es veu això, bueno, dona fe, no?, de dir no us manifesteu, no? Aquesta és una mica la idea. Bé, pel que fa en tot cas a la idea dels paisatges urbans, sí que és veritat que hi ha molta càrrega simbòlica amb els dos. En un, expressament, es fa evident aquesta arquitectònica del poder estatal i capitalista, vale? Amb una idea de metròpolis en els nodos, sobretot, que sembla que s'intenta convergir amb aquesta idea que la modernitat també implica caos i violència. Pel que fa als eslògans polítics i simbòlics, estan presents els dos.
què més? Bueno. Ah, el que sí que és també interessant, amb aquesta idea també de la propaganda i la manca d'informació, sí que m'hem trobat que, curiosament, només a la manifestació a favor del règim es fa evident els participants a la manifestació, concretament 500.000. En la resta de documentals no se'n diu res. Bueno, això, no? Podríem fer aquí una hermenèutica, no? Amb aquesta intencionalitat, no? De fer silenciar aquesta... Bueno, que sembla, no? Que les manifestacions poden arribar a ser quelcom residual. Sí, acaba l'últim paràgraf, si em deixeu, em queda molt, però ja està. Sí, vale? Relacionat ja l'últim, sobre aquesta idea del paisatge, no? Del que és el que nosaltres també hem volgut fer referència. Aquest espai urbà i aquesta idea de com es propaga aquesta imatge, val? És a dir, sí que és veritat que hem vist, el paisatge està concebut amb els dos reportatges com un decorat, que es va adequant a les circumstàncies contextuals i que es conforma com el lloc on succeeixen les coses. És a dir, esdevé un receptacle i no un subjecte amb entitat pròpia per si mateix. Per això, d'aquesta manera, nosaltres ens hem vist una mica, no, no obligades o interpel·lades a, sí, a veure i a repensar sobre tots aquests trànsits, no? Els trànsits de les persones, etc, etc. Ho deixaríem aquí. Moltes gràcies. Gràcies, Àngela. Sí. Si no fas projecció et pots quedar aquí. Engega el... Molt bé, doncs llavors començo... Ens quedem aquí al marge. Puc començar? L'Àngel Pasqual ens presentarà la seva comunicació, l'educació liberal dels treballadors, a propòsit de Richard Pouncey. No sé si ho he pronunciat bé, però... Richard Henry Tony. Bé, l'objectiu principal d'aquesta comunicació és fer una recepció inicial del pensament pedagògic de l'autor, bueno, de la seva obra en general i, per tant, també de, voldria tractar de justificar el seu interès per la pedagogia. I, per últim, el que voldria intentar presentar és una mena de programa d'estudi sobre l'autor en concret en relació a un projecte de recerca més ampli que posteriorment els comentaré. El que faré per iniciar la meva comunicació és fer una breu introducció a la reputació de la que gaudiria l'educació liberal en el pensament pedagògic contemporani, i un cop hagi fet aquesta petita introducció, m'endinsaré una mica en l'obra pedagògica de l'autor. Que la vella educació liberal, perquè ens entenguem, l'educació, bueno, la de l'ensenyament de la tradició en les lletres i les ciències, pel cultiu d'una intel·ligència general que permetria una millor comprensió del món i de la condició humana, que aquesta educació liberal sigui un obstacle a les aspiracions d'igualtat i de llibertat, al progrés científic i tecnològic i a l'increment de benestar social, és un dels majors prejudicis sobre el que s'aixequen encara avui les noves pedagogies contemporànies. Que aquesta fos durant segles l'educació pròpia i exclusiva d'una classe ociosa dominant, que hagués servit a una lògica de transmissió del saber corporativista despreocupada de les necessitats de la majoria, que s'hagués confiat a l'autoritat d'unes tradicions antigues i obsoletes, edificades dogmàticament, i que es concentrés en ensenyaments del tot improductius pel desplegament de la vida social, convertiria l'educació liberal en un dels més grans enemics per la realització progressista de l'ideal democràtic. Vist així, la defensa i l'actualització de l'educació liberal apareixeria com una temptativa reaccionària i fins i tot antidemocràtica. Però no tots els corrents de pensament i moviments de reforma social contemporanis comparteixen el mateix judici. En fa bona mostra l'ideal socialista moderat britànic de principis del segle XX, que veuria en la universalització de l'accés a l'educació liberal el principal instrument per apoderar la classe treballadora i fer efectiva la seva condició ciutadana. Sota la convicció que les desigualtats culturals agreujades pels efectes degradants del capitalisme, tindrien un efecte encara més alienant que les mancances materials, el socialisme moderat considera, seguint la tradició de Matthew Arnold,
que l'accés de la classe treballadora als grans clàssics del pensament, dels que n'hauria estat històricament privada, seria l'únic mitjà a través del qual poder actualitzar el seu valor ciutadà. Això és el de lliure pensament i amb estàndards de judici moral per tal de fer possible un nou ordre social, el nou ordre social, l'ordre socialista, de la política socialista. En aquest ordre de coses venim a considerar la vida i obra de Richard Henry Tony. Tony és considerat una de les figures acadèmiques i polítiques més importants de la història britànica recent. Fou professor d'història econòmica de la London School i és considerat en aquest camp l'escola amb més ascendència de la seva generació. Esdevingué cèlebre per obres com The Acquisitive Society, Religion and the Rise of Capitalism i Equality. Tony destaca per la seva influència, sobretot destaca per la seva influència, en la socialdemocràcia i la democràcia, la democràcia cristiana britàniques, prenent un paper indispensable en l'elaboració laborista de polítiques educatives en el context de desenvolupament de l'estat del benestar. Per últim, i no menys important, Tony esdevé un educador de referència en l'educació d'adults a partir de la seva implicació en la Workers' Educational Association i en especial en el Tutorial Class Movement, al que en posterioritat em referiré. La recepció pedagògica de l'obra de Tony a casa nostra es restringeix principalment a la política educativa. No he sabut trobar cap referència a l'acció de Tony en l'educació d'adults. Un informe de Gil i Gaia de 1956 sobre l'estat de l'ensenyament secundari en el món en deixa bona mostra. Gil i Gaia treballa amb la traducció de Luzuriaga de Secondary Education for All de 1923, que aparegué en espanyol a Publicaciones de la Revista de Pedagogía el 1932, un any després que sortís a la llum a la mateixa sèrie L'Escola Única, on Luzuriaga també recorre el programa de Tony per tractar el cas anglès, que faria exemple d'una proposta per l'extensió de l'obligatorietat de l'educació, de la continuïtat entre l'educació primària i l'educació secundària i de la voluntat de generalització d'accés a l'ensenyament secundari sota una proposta comprensiva. Però la proposta de Tony guarda certes peculiaritats, com destaca Gil i Gaia. Obro cita. És curiós observar que, a pesar del origen proletario d'esta aspiració, la d'una escola única, perquè ens entenguem, el Partido Laborista se opone a que la segunda enseñanza sea laboral, técnica o de aprendices. Quiere, por el contrario, que la educación que en ella reciban sus hijos sea general y no profesional, humana y no técnica. Un partido obrero que pide ciencia pura antes que ciencia aplicada, de modo parecido a la orientación de las grandes escuelas aristocráticas de Eton, Rugby, Winchester, etc. Amb aquest comentari de Gil i Gaia, el que posa de manifest és aquesta, en algun sentit, visió aristocratitzant de les finalitats de la vida social i de la mateixa educació necessària per assolir-les en el pensament de Tony, i que l'emparenta amb altres personatges que defensarien l'educació liberal o una actualització de l'educació liberal en la contemporaneitat, com Hutchins, d'aquí són cèlebres frases com l'educació, la millor educació dels millors és la millor educació per tothom, o de Leo Strauss, que vindria a dir que l'educació liberal ha de permetre l'ascens de la democràcia a una democràcia entesa com una aristocràcia universal. Passo a continuació a comentar molt breument la relació de Tony amb el Tutorial Class Movement, amb això que he comentat anteriorment referit a l'educació liberal dels treballadors, i acabaré després, com els comentava, amb una proposta de treball. Des de 1903, havent-se graduat a Oxford, un jove Tony exigeix un seguit de reformes, o comença a exigir un seguit de reformes, per tal que les antigues universitats liderin una transformació en col·laboració amb l'Església, que passi per enfortir socialment i política la classe treballadora.
L'Education Act de 1902 s'havia proposat que totes aquelles ments disposades a l'educació superior en tinguessin l'oportunitat, però l'organització de les antigues universitats n'impedia l'accés a la majoria. I a banda d'això, qualsevol reforma política que no impliqués directament a la classe treballadora, creia Toni, només podria arribar a tenir un impacte residual sobre aquesta transformació, sobre la societat en general. A través de la Workers' Educational Association, entre 1908 i 1909, Toni, per això, topa amb la necessària implicació de la classe treballadora per a la transformació de la naturalesa educativa que ideava per a la societat. Entrava en contacte amb dues comunitats on s'havien instituït, de feia temps, cicles de conferències populars amb ponents rellevants en el marc de l'educació d'adults. La institució de les mateixes, amb el temps, acabaria conduint a una demanda de formació més sòlida i estable per part dels treballadors. El resultat de tot plegat foren les tutorial classes, una sèrie de cursos amb periodicitat setmanal i en grups d'uns 30 estudiants dedicats a una sola matèria liberal. A continuació em referiré a aquesta qüestió. I sota la direcció d'un professor universitari qualificat. Inicialment, aquestes classes es van començar a realitzar sota l'auspici de la Universitat d'Oxford. En algun sentit, les tutorial classes volien reproduir el model dels seminaris que el mateix Toni hauria gaudit al college. Toni no creia, però, que l'estudi dels clàssics i la filosofia moderna fossin l'únic objecte d'ensenyament possible. Per dir-ho així, el contingut curricular al qual ell es dedicarà en aquestes classes és el de Història Social i Industrial d'Anglaterra. Per Toni, era suficient, més enllà del tema o del contingut curricular, amb que l'objecte d'estudi exigís un estudi intensiu, fos inspirat per un tutor que el guiés amb coneixement i que tingués per objectiu desenvolupar els poders de la raó per guanyar una visió de la vida ferma i coherent i un cert coneixement sobre la naturalesa de les relacions humanes, que depassés la simple formació tècnica o professional que s'havia reservat a la classe treballadora. Fins aquí, concloc. Per concloure, volem proposar un programa de treball, crec que no m'extendré més d'un minut i mig, per donar continuïtat a la recepció de l'obra de Toni, un programa inscrit en un projecte d'investigació que venim realitzant amb el professor Josep Montserrat i que consistiria en seguir les traces platòniques en les discussions sobre la naturalesa i les finalitats de l'educació secundària i superior, especialment en el context de les reformes per l'actualització d'una educació liberal en les societats democràtiques contemporànies. Les línies de treball quedarien concretades en tres. En primer lloc, el platonisme i sobretot l'estudi de la República de Plató en l'idealisme britànic del segle XIX en relació a la voluntat de l'idealisme britànic de tenir una participació en la reforma social. En segon lloc, la comunicació platònica en el diàleg com un model de participació en l'assoliment de la veritat, de participació ciutadana en l'assoliment de la veritat, que s'emmiralli, o en el qual s'emmiralli, per dir-ho així, el model didàctic del Tutorial Class Movement. I en tercer lloc, a títol comparatiu amb altres intèrprets platònics, en concret amb Leo Strauss, amb qui Richard Henry Toni manté una correspondència i una relació d'una quinzena d'anys arran de l'exili de Leo Strauss a Anglaterra. Doncs això, a títol comparatiu, l'estudi del fet, d'una hipòtesi, que l'educació liberal sigui el resultat de l'articulació d'una manera determinada d'entendre la història de les idees polítiques, la filosofia política i una crítica literària o una hermenèutica. Fins aquí. Moltes gràcies. Passem a la següent comunicació. Ens podem quedar aquí també? Si no projecteu... No projectem. D'acord. Doncs la Clara Domènech i en Oriol Roger ens presentaran la comunicació Lectura pedagògica per combatre aquesta època de Rob Riemann. Moltes gràcies, bon dia. Un parell de consideracions abans de començar. Dic que som la Clara i
l'Oriol, que soc jo, que són dos estudiants de la Universitat de Barcelona que se'ns ha brindat l'oportunitat de presentar aquí en els col·loquis Eloís i, per què no dir-ho, doncs, poder per compartir els nervis de la nostra primera presentació, comunicació en públic. I n'estem molt contents. Per això, agrair a l'organització, en concret en Jordi, que ens ha obert aquest camp, aquest marc, i que ja gràcies a ell estem aquí. Doncs, un cop saludats, comencem amb la comunicació, que com ha dit en Francesc, és una lectura pedagògica de... No tenim PowerPoint, però tenim llibres, nosaltres. Per combatre aquesta època, de Rob Riemen, que va en consonància amb altres intervencions que s'han fet, com per exemple la d'en Ramon Breu, i que, per què no, també és la utilització d'aquesta memòria històrica que a vegades es posa en dubte de que el jovent pugui tenir, però que almenys hem de tenir per respecte als nostres avis i àvies i tot el que van aguantar. No? Doncs ens partim la comunicació, jo faré una mica l'estat de la qüestió i el plantejament del tema i la Clara farà l'aplicació de la nostra proposta. Doncs bé, com a estat de la qüestió, sabem que vivim en una societat que avança sense esperar res ni ningú. Si aquesta societat tingués una bandera, el que estaria onejant, doncs seria un progrés que cada vegada fa passes més grosses cap endavant i sembla que no tingui aturador. Per exemplificar-ho, doncs, un referent, Stephen Zweig, en el món d'ahir, que no fa pas narrativa fantasiosa amb aquest títol, sinó el que diu és que vaticina que una etapa s'ha tancat per donar-ne pas a una de nova, no? Una etapa inèdita que desbanca un curs successiu i lògic de les coses i presenta com a únic context possible un de nou que és l'ara i aquí de la societat, que portant-ho als nostres dies serien les xifres, seria l'economia, la societat espectacle, seria la tecnologia i els mitjans de comunicació, no? Una nova etapa que apel·la a la democràcia mentre aquest esperit democràtic va apagant-se. No? Avui la societat que ens mana és agressiva i volàtil i no parla, o fa poc, no llegeix, no reflexiona, no estudia, és com que resta anestesiada. Però malgrat tot, en aquest moviment, que cada cop és més frenètic, i en aquest sacseig seqüenciat, aquest atropellament del temps, esborra el progrés humanístic de la il·lustració que anava de la mà del progrés econòmic i de la societat, doncs, a part del progrés humanístic, fent creure que l'únic progrés vàlid és el que es relaciona amb el benestar econòmic. A nivell individual, només hem parlat de la societat, doncs a nivell individual desvincula tota personalitat i individualitat per lligar-se a la massa, que també s'ha fet referència en intervencions anteriors, no? La mateixa massa d'Ortega i Gasset. Ara el subjecte camina al son de la multitud, a mercè d'una societat molt esbojarrada i que es tracta d'un individu que té l'estat d'ànim doncs, en cures pal·liatives, és a dir, no es refereix al fet que estigui desanimat o desmotivat, sinó que li està desapareixent a poc. I és així com també hi desapareixen les idees, la preocupació per el moment, per la pròpia individualitat, pel col·lectiu, al cap i a la fi l'interès per ocupar-se d'un mateix. Es redueix l'esforç per pensar, per cultivar-se i es cerca la informació senzilla, la repetició sense fi de simplificacions que desemboquen en la despreocupació per voler saber o entendre res més, que és un cultiu perfecte per l'auge de, ho estem veient, està a l'ordre del dia, de demagogs, de persones amb respostes i solucions ràpides. I aprofitant les avantatges d'aquest món postcontemporani, que ens permet doncs, citar autors del segle passat i en la mateixa intervenció autors de fa dos dies, una cita de Marina Garcés, que és una filòsofa important de l'actual filosofia catalana, que parla del solucionisme, no? Per exemplificar tota aquesta imatge de la societat, que diu que l'educació, el saber i la ciència s'esfondren també avui en un desprestigi del qual només poden salvar-se si es mostren capaces d'oferir solucions laborals, solucions tècniques i solucions econòmiques. El solucionisme és la coartada d'un saber que ha perdut l'atribució de fer-nos millors, tant com a persones, en tant com a societat. Ja no creiem en aquest saber i per això li demanem solucions i res més que solucions. Ja no comptem en fer-nos millors a nosaltres mateixos, sinó que solament en obtenir més o menys privilegis en un temps que no va enlloc, perquè ha renunciat a apuntar a un futur millor. I bé, com ha estat de la qüestió, aquest model, no? On, que està al centre de tot debat, i que és un model que soluciona els problemes de l'ara i aquí, i en aquest model nosaltres ens preguntem on està l'espai pel dubte, per les preguntes compromeses, per la reflexió, l'espai per una cosa que hauria de ser tan imprescindible com és el pensar. La reducció de l'esforç es fa realitat, sense pensament i sense estat d'ànim,
i l'únic que sobta és per agafar un camí senzill, fàcil i planer, que estem veient les seves conseqüències, no? I en aquest camí és on nosaltres veiem que les humanitats no hi són per enlloc i no hi són perquè requereixen esforç i força de voluntat i desig per saber. I bé, en aquest escenari, el que volem comentar per combatre aquesta època, el subtítol del llibre és... doncs això, que és l'escenari que volem comentar amb el llibre que bé deia l'Oriol. L'autor en aquesta obra ens parla sobre un dels últims efectes d'aquesta societat de masses de la que parlàvem, com és el ressorgiment del feixisme. A través de dos textos s'articula un crit d'alerta que ens adverteix que darrere dels populismes i dels demagogs vestits de Masia Salvadors s'hi troben noves formes de feixisme. I és així com Riemann escriu: l'ús del terme populista no és res més que una altra manera de cultivar la negació que el fantasma del feixisme torna a freqüentar les nostres societats. I per negar el fet que les democràcies liberals han esdevingut just el contrari, democràcies de masses desproveïdes d'esperit democràtic. Quina és la raó d'aquesta negació? Bé, Riemann, utilitzant el títol de Per combatre aquesta època, apel·la a mantenir viu l'humanisme per tornar-lo a propagar com a eix vertebrador de la comunitat. I d'aquesta manera frenar aquest auge i donar resposta a les actituds estúpides, ignorants i temoroses que es disparen des d'institucions, organitzacions i estructures. I nosaltres és en aquesta resposta on trobem la línia d'investigació que ens fa sentir còmodes. De la lectura pedagògica de Riemann, nosaltres n'extraiem una anàlisi social, cultural i polític del que ens arriba i d'on en ressaltem unes pinzellades formatives que creiem que haurien d'ocupar l'ensenyant en la seva obra formadora. I més encara si es tracta d'un ensenyant que es troba en una societat democràtica en crisi. La nostra és una proposta que s'estructura a través del llenguatge i de la paraula, entesa com a primera partícula de l'ensenyament i de l'aprenentatge. Valorem el retorn en diàleg en tots els nivells de l'educació i el tenir presents els principals discursos pedagògics, per d'aquesta manera crear nous discursos dels professors i també, per què no, dels alumnes. Reivindicar la paraula com l'obertura al pensar, al dubte i a la possibilitat d'apropar-nos cap al llindar entre allò que sabem i el que comencem a desconèixer. En darrer terme, dotar de nou el professorat perquè esdevingui l'autoritat per educar l'esperit crític i plenament humà. Reivindiquem el caràcter format, a la manera d'entendre i d'expressar. La cura de la paideia i l'assoliment de la Bildung com aquella vella idea de formació de la humanitat. Sabem que és una resposta individual en el sentit que es vincula directament al professorat, però els seus efectes esperem i creiem que haurien de ser d'abast col·lectiu. I com a conclusió, sabem molt bé que no estem fent recerca en un camp emergent ni poc estudiat. Malgrat tot, volíem ressaltar l'humanisme en el context actual com a formació elemental i com a acte de resistència. Valorem un humanisme que de ben segur no serà l'única artèria, però sí una de cap dalt que nodrirà l'ensenyant per fer front a l'esdevenir. I bé, fins aquí la nostra comunicació. Gràcies per escoltar-nos. Moltes gràcies. I bé, la següent comunicació prevista finalment no es podrà exposar. Per tant, passem a la darrera comunicació, que no és gaire ortodoxa, però és presentada per mi mateix. Per tant, canviaré de rol i me'n vaig cap allà.
Bé, doncs la comunicació que presento es basa en la lectura del boletín de l'Escola Moderna, concretament en 17 números que vaig localitzar a través de del Centre de Documentació de la Fundació Francesc Ferrer i Guàrdia, i que són els números que estan publicats entre 1901 i 1903. La lectura d'aquests articles, d'aquest butlletí, la vaig fer per analitzar quin concepte de ciència hi havia en la pedagogia de Francesc Ferrer i Guàrdia, i la motivació que em va dur a fer aquest estudi emergeix fonamentalment d'aquesta mena de contradicció que abans també ha estat esmentada al llarg del col·loqui, entre aquesta visió que per una banda podíem anomenar com a experimental, de pedagogia científica, racional, lligada amb també un esperit de defensa dels valors de justícia social. I aquesta mena de conflicte vaig pensar, bueno, a veure, llegim les fonts originàries, a veure què en trobem d'aquí. Segurament aquesta contradicció és personal meva, perquè jo, de fet, en el fons, aquests valors de justícia social els tinc més associats als paradigmes sociocrítics i més qualitatius, i per això us dic que no m'acaba de quadrar amb aquesta altra visió més positivista d'aquests fonaments experimentals. Alguns autors, com en Jordi Monés, l'Albert Esteruelas o en Pere Solà, ja han investigat sobre aquesta doble vessant, racional i humanista, d'en Ferrer i Guàrdia, però em va semblar interessant buscar en el butlletí fragments on s'evidenciés aquesta dualitat. Per fer-ho, primer vaig localitzar el butlletí a partir de la web de la Fundació Francesc Ferrer i Guàrdia, que em va ser molt senzill, després de donar-me d'alta al Centre de Documentació. Després vaig importar els butlletins a un programa informàtic que facilita la tasca de marcatge i recuperació dels fragments a mesura que jo els anava interpretant. I d'aquesta manera vaig anar creant de manera deductiva i inductiva un sistema de categories a mesura que anava fent la lectura dels textos. Les categories les vaig estructurar en quatre grans blocs: l'aspecte ontològic, per veure quina visió hi ha de la realitat i del concepte de veritat; el bloc epistemològic, on s'estableix quin tipus de relació hi ha entre el subjecte i l'objecte en el procés de coneixement; el metodològic, on s'expliciten els principals procediments de recerca o de coneixement; i també, per últim, la vessant axiològica, on s'expliciten els valors. En l'anàlisi he identificat fins a 32 fragments que, sota el meu punt de vista, il·lustren i permeten comprendre millor com s'estableix la relació entre la pedagogia experimental, científica o racional i el pensament humanístic. Per copsar-ho més fàcilment, vaig elaborar aquest mapa i no em puc estendre massa amb els detalls de tot el mapa, però sí que m'agradaria destacar-ne alguns punts. En un dels articles de Clemència Jaquinet, que va ser directora de l'Escola Moderna, s'exposa el que s'entén com un dels fonaments de l'educació integral, que ja n'havien parlat també alguns companys del col·loqui, a partir de l'obra de Herbert Spencer, amb els seus tres pilars: l'intel·lectual, el moral i el físic. Pel que fa al concepte de ciència, els supòsits ontològics lliguen completament amb la visió positivista, excepte potser quan s'insisteix en que la realitat ha de ser intel·lectual, moral i física, cosa que potser els positivistes no insisteixen tant. La relació entre el subjecte i l'objecte s'estableix a partir de la curiositat, el descobriment, la reflexió i l'observació. I justament aquest punt de l'observació és el que ens porta als aspectes metodològics, on es proposa no una mera observació contemplativa, sinó més aviat crítica, comprensiva, reflexiva i dialogada. I aquí és on es veu que anem passant cap a aquest altre exterior de la frontera positivista. El mètode que es proposa està en consonància amb les ciències naturals i és bàsicament analític-inductiu, el que es proposa a l'Escola Moderna, i evidentment es parteix de l'experiència, i s'insisteix en que no ha de ser tant una experiència viscuda a les aules com una experiència viscuda fora de les aules, de treure fora a la vida real, diguéssim.
I també s'esmenta que per tot això calen nous llibres de text, perquè els que es tenien fins aleshores doncs, estaven com molt viciats d'altres tipus de tradicions. Pel que fa als valors, hi ha un text molt bonic de Sebastian Ford, que també abans ha estat esmentat en una altra intervenció, on defensa els interessos de l'infant posant-lo al centre de l'ensenyament. Aquests textos posen de manifest el compromís de l'escola moderna amb la justícia social, fent extensiu el coneixement a altres classes socials que fins aleshores no tenien tan fàcil accés. I això també es veu clarament mitjançant aquest esforç que es fa en donar conferències obertes a les famílies, als estudiants, evidentment, perquè tinguessin accés amb convidats doncs, diversos àmbits científics i disciplinats, fins i tot enginyeries, doncs, per compartir aquest coneixement. També he trobat un breu fragment on s'entreveu el que jo m'atreviria potser a dir un incipient interès per incloure la perspectiva de gènere, tot i que no sóc un expert en el tema, però em sembla veure alguna cosa similar, i també pel que fa a l'educació inclusiva, tot i que segurament si ho llegeixen experts en educació inclusiva dirien que és una barbaritat el que s'esmenta allà perquè s'utilitza un llenguatge que en si mateix ja no és inclusiu, però bueno, un primer intent sí que es troba. En definitiva, podem concloure que el concepte de ciència, l'escola moderna, està associat a aquesta visió integral que esmentàvem abans, que inclou tant el vessant físic, intel·lectual i moral. Molt present en la seva filosofia i que segurament això serà el que farà més fàcil relacionar l'enfocament positivista amb la pedagogia humanista. El concepte de veritat en ocasions el trobarem associat a una visió clàssica d'una veritat segura i estàtica, però també hi trobarem fragments on es veu que aquesta veritat se cita des d'una perspectiva més constructivista, d'anar construint entre tots la veritat. L'aplicació a l'educació del que suposa el coneixement o la ciència es concreta amb l'adquisició d'un mètode científic, bàsicament d'observació, no pas tant d'adquisició memorística dels conceptes. Una observació que no s'ha de limitar a l'espai de les aules, una observació analítica, no pas passiva, que permeti fer induccions per arribar a un coneixement i que evidentment ha de ser accessible a totes les capes socials. D'aquesta manera, arribem a la resposta de la pregunta inicial de com es relaciona la pedagogia experimental més pròpia de l'enfocament positivista amb la pedagogia humanista, on es defensen qüestions com l'emancipació, el mètode inductiu. Doncs podem pensar que el ferm compromís amb l'educació integral, en especial pel que fa a l'aspecte moral, va fer coherent que el coneixement s'hagués d'educar per tothom des d'una perspectiva reflexiva i crítica. Perdoneu que m'he despistat un moment. Tenim exemples, il·lustracions de les conclusions que he anat esmentant abans. I com a síntesi, el que us comentava, aquesta relació, jo crec que en part prové d'aquesta fonamentació en l'educació integral, tot i que també podríem incorporar en aquesta síntesi, jo crec que amb tota tranquil·litat, els estudis fets per Albert Estaruelas, on lliga, on insisteix amb la voluntat ètica de Francesc Ferrer i Guàrdia, per lligar racionalisme i humanisme, o també l'estudi de Pere Solà, on el que proposa com a lligam entre aquestes dues perspectives doncs és aquesta vessant més política d'Esquerra Radical Europea. I fins aquí la meva presentació. Thank you.